aquella història d'amor. Una història d'amor apassionada, arriscada, d'aquelles que es viuen al límit. I és que jo i la Marta en sabem molt de viure al límit. En sabem molt. En sabem tant, de fet, que ella ni tan sols sap que tenim una relació. Bé, si més no, de moment no ho sap. Us explico. Tot va començar amb la trucada que heu escoltat. Jo volia trucar al Carles, un amic meu. Ara no recordo de què havíem de parlar, però segur que d'alguna cosa d'aquestes interessants que parlem els nois, ja sabeu. Has vist aquella o l'altra? Has vist els pits de la veïna? Semblen diferents. Els pits, vull dir, que semblen retocats, modificats, recautxutats, en diuen ara. Vull dir, i és que hi ha amics que tenen una visió espectacular per descobrir quins pits són normals, originals, i quins són recautxutats. És espectacular. Sí. Ells es planten allà, a qualsevol lloc, al carrer, a la discoteca, al bar, on sigui. Se'ls miren fixament i en 2 segons en tenen prou. Es giren cap a tu i et diuen recautxutats. I sense cap mena de dubte. Després afegeixen, home, no veus que el pit dret és una mica més gran que l'esquerra? O que estan una mica massa junts, que això no és normal, home. O fins i tot a vegades et diuen, home, nen, que la Josefina no venia tan inflada. Això no és normal. És espectacular, a mi realment em fascina. Bé, segur que havíem de parlar d'alguna d'aquestes coses interessants. Però no sé què va passar. L'havia de trucar amb ell i em devia equivocar de marcar el número. I ja sabeu qui vaig marcar. A la Marta. I així va començar aquella història d'amor, la nostra història d'amor. Una història d'amor no a primera vista, sinó a primera trucada. Sí, bé, d'acord, al principi la relació era una mica freda. Marta, ara no m'hi puc posar sota la piscina. Deixa'm un missatge i torno la trucada. Gràcies, un petó. Hola, Marta. Soc el Josep. Em vaig posar un nom italià, no perquè jo fos italià, me'l vaig posar així de cop, sense pensar-hi, per donar una mica més de caliu a la nostra primera cita, telefònica, però era una cita, de fet, ens estàvem coneixent. Io sono il Giuseppe, li vaig dir, ma che io non sono italiano, ma che mi piace molto parlare italiano, spaghetti, macaroni, pizza, carbonara. Perdona, Marta, no em facis cas. És una broma que faig sempre després de dir el meu nom. Era per fer-te una mica, per començar amb bon peu, però no perdem el fil que ens estàvem presentant. Bé, doncs això, que sóc el Josep, que tinc 26 anys, que faig 1,82 m, que faig 1,86 m i que peso... Bé, que sóc primer. I guapo. Bé, en fi, doncs, que jo trucava per si volies, no sé, quedar, tu i jo, alguna nit per anar a prendre alguna cosa o per anar a sopar. Una nit, tu i jo, al cel, les ampolles de cava, les bombolles, tu, jo, la teva roba interior, el meu sexe. Té que sóc un romàntic, Marta. Sí, d'acord, ja sé què estàs pensant. D'acord, Marta, ja sé què estàs pensant. És la nostra primera cita i potser et penses que vull córrer massa, Marta, que vull anar massa de pressa. Però és que això nostre és molt fort, Marta. Això nostre és molt gran, Marta. No és amor a primera vista, és amor a primera trucada. No sé, Marta, deixem-nos anar, sense pors, deixem-nos anar. Living la vida loca, Marta. Carpe diem. A veure, jo tenia clar que allò nostre era molt fort. Ella ho havia deixat clar des del primer moment. Havia declarat les seves intencions a la primera trucada. Recordeu allò de deixa'm un missatge i et torno la trucada. Gràcies. Un petó. M'havia enviat un petó a mi a la primera trucada. Jo sabia que ella m'enviava petons a qualsevol, no podia ser. Aquell petó era per mi, sabia que me l'havia enviat a mi. Jo sabia que aquell petó no estava sempre guardat als seus missatges de contestador automàtic.
podia ser. Bé, d'acord. No sé com s'ho va fer per saber que era jo qui l'havia de trucar. De fet, no l'havia trucat mai. Ni tan sols es coneixíem. Però ella em va enviar un petó i me va enviar a mi. Què podia fer jo sinó caure embadalit entre els seus braços, enamorat d'ella, enamorat de la Marta. Després d'aquella primera cita, telefònica, després d'haver-me presentat, ella no em va dir res. Silenci absolut. Jo vaig pensar, és estrany. Ni una trucada, ni un missatge, ni un WhatsApp. Amb un emoticono, Fet al cor, que és bonic. De fet, ni tan sols una trucada perduda. Quant d'amor hi ha en una trucada perduda, És espectacular. És a dir, tu estàs allà a qualsevol lloc, fent qualsevol cosa, a qualsevol moment. I de cop sona el mòbil, són només 2 segons, però bé, quins 2 segons. És màgic. Jo i la Marta ens sabíem tot el que ens volien dir només amb una trucada perduda. Sabíem tot. Bé, de fet, ella no me n'ha fet mai cap. Sempre està molt ocupada. Amb el temps he anat descobrint que és una mica tímida ella, no? Però jo sí que n'hi feia. I tant, jo n'hi feia, m'encantava, n'hi feia tot el dia. M'encantava. Els dies que m'aixecava trist i melancòlic, amb ganes d'ella, li feia una perduda. Els dies que m'aixecava content i amb ganes de ballar amb ella, li feia una perduda. Els dies que em quedava fins tard al llit amb ganes d'estar amb ella jugant a sota els llençols, li feia una perduda. Fins i tot quan em masturbava, li feia una perduda. I quan acabava, n'hi feia una altra. Jo volia que sapigués quan havia acabat. Volia que sapigués que havia pensat en ella. La feia participar. I sé que a ella li agradava. Era com masturbar-nos junts. Vull dir que era tan romàntic. De fet, inclús a vegades, saps aquells cops que et masturbes i que no pots acabar, que costa una miqueta, que tot s'allarga, no? Doncs jo li feia la perduda abans d'acabar. Jo no volia que ella es pensés que no podia acabar pensant en ella o que ja no me l'estimava. Jo volia que ella estigués tranquil·la. Jo li feia la perduda i així sí que ella ja podia continuar fent les seves coses. I després, ja a casa, doncs, acabava tranquil·lament. De fet és curiós que no va ser fins que no em vaig trobar parlant-me per primera vegada que no vaig tenir necessitat d'imaginar-me-la. Jo no estava enamorat, estimava la Marta, no tenia necessitat de saber com era ella. M'era igual, jo l'estimava. Però clar, arriba un moment que parlar-te amb un fantasma, doncs com que no. Llavors, una d'aquelles primeres tardes vaig decidir imaginar-me. Sí, i tant. Seria rosa o morena? Rosa. Tenia clar que era rosa, i tant, tenia molt clar que era rosa. Bé, potser era morena. Bé, de fet, no ho sé, m'és igual. No necessitava saber-ho. M'era igual, jo n'estava enamorat, l'estimava, m'era igual si era rosa o era morena. De fet, una setmana me l'imaginava rosa i una altra setmana me l'imaginava morena. Així estava segur que sempre l'encertava. Ja m'ho dic. Segur que era primera. Sí. Bé, no, potser no molt primera, una d'aquelles noies que ja van a la farsa, amb la pell suau i ganes de besar-la tot el dia i ganes d'agafar-la per darrere i emputar-la contra la paret i abaixar-li les calces negres que porta i follar-te-la de la manera més salvatge que te l'has follat mai. Bé, perdó. No, però el nostre Marta és molt romàntic, és molt sensual, res de coses brutes o així marranes.
El que passa que a la nostra relació hi ha tanta energia que jo quan parlo d'ella no puc evitar escalfar-me, posar-me calent i dir coses que no toquen. Però no. De fet, a ella, a la Marta, li agrada molt anar a poc a poc. De fet, li agrada tant anar a poc a poc que ni tan sols m'ha fet una perduda encara. Però jo ho respecto. Jo ho respecto, n'estic enamorat. Ho respecto. I passo l'espera, doncs... Fem-me pajes cada dia. Sí, però no penso en ella, Vull dir que són pajes de tràmit, pajes d'aquestes per descarregar, vull dir. No són aquestes de gust. Vull dir que hi ha dos tipus de pajes, no? Les que són de donar gust, vull dir com els ossos del caldo, que els ossos del caldo són per donar gust, no? Vull dir que hi ha dos tipus de pajes, les que són per donar gust i les que són de tràmit, per descarregar. Quan un està enamorat, es fa pajes, d'acord? Però se'n fa poques. I a més, són d'aquestes de tràmit, vull dir, per descarregar, que no donen gust. És com netejar-te les orelles, vull dir, que ni fu ni fa, no? A vegades sí que apretes una miqueta més perquè fa que hi no tens res, però... Jo seguia així, doncs, cada dia. I cada dia més bojament enamorat per ella. I tant. I sabia que ella, tot i que no em digués res, la punyetera també. Havia anat tan ràpid. I nosaltres ja ens estimàvem. Érem folls d'amor. Que poètica. Només feia 2 dies d'aquella trucada. 2 dies. I tots dos, tot i que sense reconèixer-ho, ja pensàvem en anar a viure junts. Allò era màgic. Jo pensava, quina força de relació, quina potència, quina intensitat. I pensava, i això que encara no ens coneixem, que no ens hem vist mai, que no hem tan sols ni parlat. Imagineu-vos el dia que parlem. Això serà màgic. Això serà màgic. Perquè suposava que algun dia parlaria amb ella. És tan bonic estar enamorat. De fet, estic tan enamorat que jo continuava cada dia trucant-me per explicar-li coses. Recordo un matí que em vaig assecar decidit explicar-li a la Marta com seria la nostra primera cita. Ho tenia clar, ho havia estat somiant tota la nit. En sabia tots els detalls. I volia explicar-li. Hola, soc la Marta. Ara no m'hi puc posar sota la piscina. Deixa'm un missatge i torno a la trucada. Gràcies, un petó. Hola, Marta. Soc jo. Bé, torno a ser jo, sí. Avui he pensat en la nostra primera cita. Estem a la platja. Una cala solitària. El cel és estrellat. Hi ha més estrelles que mai, i brillen més que mai. I la lluna és plena. I de cop sona música. Tots dos sabem que acabarem follats a la platja
vaig estirant sota les estrelles. Altres vegades recordo que li explicava que no havia fet res a la feina, que havia perdut tot el dia mirant per la finestra embadalit, només pensant en ella. O també la vegada que li vaig explicar que m'havia passat tot el dia estirat al llit, pensant a veure en quin nom em devia tenir guardat el mòbil. Cookie? Xurri? O millor, Patarronet? No sé, m'agradava molt pensar en aquests noms. Jo l'havia guardat com... Ara em fa vergonya, però... Petxineta. És romàntic. A mi m'agradava pensar en la petxineta i pensava en la Marta. Sovint, quan li explicava aquestes coses, me n'adono de quan gran és això nostre, de quan gran és això que estàvem començant. Em sentia afortunat d'estar sortint amb la Marta, de ser el seu nòvio. Era tan gran. Era molt gran que els dos estiguéssim visquent allà el mateix, que els dos estiguéssim sentint el mateix. Em sentia afortunat. Em sentia molt afortunat. Recordo inclús la vegada que li vaig explicar el tema de les flors. Jo sóc un romàntic, no puc evitar, em surt de dins. I a mi m'agrada regalar-li flors. M'agrada molt regalar-li flors, i regalava flors cada dia. I l'explicava que quan anava a la floristeria, quan em preguntava la direcció, no sabia mai on enviar-los. No ho sabia. I a la floristeria no entenien res. Jo no l'entenia. Sovint quan explico això a algun amic, o bé no entenen res, o bé es pensen que estic boig. Jo tinc clar que ho diuen perquè estan gelosos. Estan gelosos! No tothom té la sort de viure una relació tan apassionada com la nostra. Em sento molt afortunat i estic molt enamorat. De fet, estic tan enamorat que us explicaré una història. Fins i tot una vegada volíem anar al cine. Sí, tant, volíem anar al cine. Tots sabem que una parella no és parella fins que tots dos aneu al cine. I allà, ella, de cop, suaument, posa la mà sobre la teva cuixa. I tu primer t'emociones i penses, oh, que bonic, que romàntic. A veure si... I sí, ella de cop, suaument, mou aquella mà. Te la posa al paquet. Tu t'oblides de la pel·lícula, tant te fa. I t'abandones el seu amor. I ella en aquell moment continua. Comença a descordar-te els pantalons. Suaument, a poc a poc. Botó a botó. Primer un, després l'altre. Tu només vols que allò continuï. Menjat obert, tot el pantaló. Posa la mà per dins els calçotets, fins a tocar el teu membre. Lògicament, erecte. I de cop t'abaixa els calçotets. I ho deixa tot a l'aire. Tu en aquell moment ets a la glòria. Perquè saps el que vindrà, vull dir. Llavors ella et mira un moment i et colza l'ullet. I es torna a girar i abaixa el seu cap cap al mig de les teves cames. I quan és a punt de tocar el teu membre, obre la boca i se'l posa dins. Tot. Se'l posa tot a dintre. Per descomptat, continues feliç. Llavors, en aquell moment, ella comença a menjar. Amunt i avall. Amunt i avall. I tu en aquell moment ets feliç. Ets feliç perquè ella te l'està menjant, però ets feliç perquè saps que una parella comença quan aneu al cine i ella te la menja. I per tant, en aquell moment ja eren parella, me l'estava menjant al cine. Eren parella. Que bonic, eh?
Però res d'allò va passar. Al final no vam anar al cine. No sé què va passar, ella no va venir. No sé. I és per això que avui estic una mica trist. No sé, que portem 6 mesos de relació. 6 mesos intensos com el primer dia. 6 mesos enamorats, 6 mesos a tope. I això que no m'ha fet ella ni una perduda. Que a veure, que això ho entenc, que avui en dia tots anem molt liats, que tots anem de l'oli. Però no sé, una perduda, un missatge. Res de res. En aquest temps, l'únic que m'han deixat al contestador són els missatges de tots els restaurants que he reservat amb ella per anar a sopar. Jo truco, però com que al final no hi hem anat, doncs em truquen per saber si passaré a pagar o no. En fi, és un desastre. És per això que avui li vull fer l'última trucada. Per despedir-me. Hola, soc la Marta. Ara m'ho vull posar sota la piscina. Deixa'm un missatge i torno la trucada. Gràcies, un petó. Hola, Marta. Abans no em posis trista pel meu to de veu. Sí, ja sé que ets molt sentimental i a tu aquestes coses t'afecten molt. Però deixa que parli jo. No sé, Marta, que tu i jo hem estat molt bé. Hem estat fantàstics. Que ha sigut la millor relació que he tingut mai. Però no ho sé, Marta, que portem 6 mesos. 6 mesos. I en aquests 6 mesos no he pogut saber res més de tu que no sigui el teu nom. Bé, sí, que estàs a la puta piscina. Me cago en la puta piscina! Que estic fins als collons de tanta piscina! Sembles el coll de Sirenita, hòstia! No, Marta, que jo dic per tu, però vols dir que no tens massa hidratada, ja? Que no sé, vull dir que la pell a l'aigua s'arruga, vull dir que s'arruguen els dits, els peus, que s'arruga. Saps, Marta? No sé, que jo dic per tu, que a mi tant me fa, Marta, que tant me fa, de veritat. Que jo et respecto. No sé, Marta. En fi. No sé, Marta, que això nostre s'ha d'acabar. Sí, no, espera, deixa'm parlar amb mi, sisplau, deixa'm parlar amb mi. Que no deia res, home. Sí, doncs, que això nostre s'ha d'acabar, Marta, que jo necessito sentir-te. Que jo no puc continuar fent-me pajes només per descarregar. Que jo necessito que els nostres cossos rellisquin. Necessito sentir la teva suor. Necessito sentir com em crides a l'orella de manera desenfrenada. No paris, Jordi, no paris, em dius. Necessito tapar-te la boca i apretar-te fort allí i sentir com encara suem més. I com els nostres cossos encara rellisquen més i com tu encara crides més. I obrir una ampolla de cava i tirar-te-la per sobre. I veure com les bombolletes van jugant amb el teu cos fins que juguen amb els teus pits. I el fan brillar i al final acaben mullant els teus mugrons i jo no puc fer res més que borrar-me els teus mugrons i veure tota. Hola, soc la Marta.